Rebeu aquells que no són soldats perquè vegueu el que és casa nostra. Benvinguts. També mos va fer saber per part del cap d'equip de Junts que volia celebrar per llegir un manifest de l'1 d'octubre que es va celebrar aquí fa 6 anys. La veritat que ho van consultar amb tota la Junta i de cop de seguida vam contestar a tots que sí, que ok, que simplement seria reviure i memoritzar de fa 6 anys que va ser un acte que va participar tot el poble en massa. Dit això, voldria agrair i llavors una cosa, si permeteu-vos vull dir una cosa, és que clar, jo visc en un país que és Catalunya, tinc un idioma que és el català, tinc una dansa que és catalana i tinc una nena que és la llibertat, visc a Catalunya lliure. Ara passeu. Deixeu-me començar, primerament, donant les gràcies a l'Associació de Jubilats per a vos han ficat totes les facilitats per poder fer aquest acte avui, aquesta tarda. Permeteu-me utilitzar uns minuts del vostre espai reservat al bingo per a commemorar l'1 d'octubre d'ara fa tot just 6 anys. La veritat és que nosaltres avui no voldríem ser aquí impulsant en solitari aquest acte de commemoració de l'octubre del 2017, però les circumstàncies pensem que ho han fet necessari. Vam prendre la decisió de fer aquest acte el passat dijous, tot just després del ple municipal que es va celebrar a l'Ajuntament. En aquest ple vam preguntar si hi havia la previsió de fer algun acte institucional impulsat per l'Ajuntament de record als fets de l'1 d'octubre i de tot el que representen. La resposta va ser un no. El cert és que aquesta resposta no ens va sorprendre massa, ja que uns minuts abans es va produir una votació al mateix ple que ja ens feia preveure aquest no. La votació en concret era una moció presentada pel nostre grup, Junts, en suport al conseller Bum i al sergent escolar, els quals la justícia espanyola vol tancar la presó més de 4 anys per haver donat protecció al president legítim de Catalunya, el molt honorable Carles Puigdemont. Aquesta moció va prosperar gràcies als vots dels dos regidors de Junts, ja que la major part de l'equip de govern, 4 dels 7 regidors, no li van donar suport. I malauradament, el nostre alcalde va ser un d'ells. Per això som aquí. Som aquí per a fer memòria. Per a fer memòria d'aquell dia en què quasi 1.000 persones, 999, per ser més concrets, vam exercir el seu dret de vot en aquesta mateixa sala. La sala que nosaltres després vam batejar amb el nom de sala 1 d'octubre, com molt bé sabeu i que molt bé se pot llegir a la porta d'entrada. Aquell dia vam demostrar, tots els que vam anar a votar, i vam votar sí, i també els que van votar no, que la violència no és l'eina per resoldre els problemes. Per això, 6 anys després, junts, aquí estem, fent més feina en les darreres setmanes que d'altres, els darrers 4 anys. Ho tornarem a fer. Caldrà tornar-ho a fer. S'haurà de tornar a donar al poble la veu i que lliurement es manifesti. Des de Junts respectem plenament aquells que diguin que sí. Exactament igual que els que diguin que no o els que ni tan sols vagin a votar. Els que no podem respectar de cap manera és aquells que volen impedir que tots valtros, tots naltros, tots, puguem dir lliurement el que més ens plegui. I ens fa patir. Ens fa patir. El paper que pugui jugar el nostre Ajuntament quan arribi aquest moment. Junts i senyor, tal com ja hi vam ser fa 6 anys,
perquè nosaltres som els del sí, ahir, avui, demà i sempre. No us volem perdre, no us volem prendre més temps del vostre temps del bingo dels diumenges. Reitero el nostre agraïment a la Junta, a l'Associació de Jubilats i a tots vosaltres per la vostra resistència i paciència. Tot seguit, llegirem el manifest de Junts commemoratiu d'aquest 1 d'octubre. I seguidament, si us plau, perquè vingui de gust, cantarem tots plegats l'Himne Nacional de Catalunya. Visca Catalunya lliure i que la salut us acompanyi. Ser rica i plena en poder aquesta gent. Un cop de fals defensors de la terra.